cos. Tancarem els ulls, posarem les mans aquí sobre, que dormin, aquí ben dormidetes, i ens hi fixarem a veure com respirem. El Project Art consisteix en 5 tallers. Els tallers són el de textura, el de volum, el de color, Jo estic fent el rosa. Molt bé. el d'expressió corporal i el de paper. En aquesta taula la verda. En aquesta taula la taronja. Ara cadascú de vosaltres agafa un paper, un. N'hi podem anar posant més, I mireu l'aigua que surt. És verda! Però mira el paper! És blanc. Què ha passat? Blanc. S'ha què? On està el color? A l'aigua. A l'aigua. Llavors, dintre aquests 5 tallers, el que es fa amb els nens és que es barregen tant P4 com P5. El que intentem és que hi hagi una connexió entre aquestes dues edats i que un s'ajudin a l'altre, no? Penso que és un color. Vas agafar un altre, el tens de mullar. Vale? Són nens i nenes que per aprendre necessiten manipular, tenen molta creativitat, molta imaginació. Durant tota l'escola, totes les hores que estan a l'escola, el que intentem és que facin servir aquesta imaginació per poder aprendre.